Respira-la. Sent-la. Assaboreix-la. Toca-la. Viu-la. Fira de Tots Sants, la fira dels 5 sentits. Bon dia! Avui, Vídeos Cocentaina i Metecocentaina us oferiran la previsió meteorològica d'aquests dies de fira. Avui dimecres inaugurem la fira amb un horatge en què els núvols seran els protagonistes, sobretot en la primera part de la jornada, núvols que poden ser abundants i fins i tot podrien deixar algun plogim, però en principi no és d'esperar que tinguin precipitacions importants per el moment. Per tant, avui dimecres tindrem intervals de núvols més abundants durant la primera part de la jornada i en general, com dic, no s'esperen precipitacions importants. Les temperatures màximes al voltant dels 20-22 graus i mínimes entre els 10 i 9 graus, amb fresca sobretot a primeres hores. Dijous tindrem de nou alguns intervals de núvols, sobretot a primeres i últimes hores de la jornada, però en principi no és d'esperar que deixen cap precipitació. Les temperatures paregudes a les de dimecres, màximes al voltant dels 20-22 graus i unes mínimes al voltant dels 9 o 10 graus. Tindrem matins frescos i nits també prou fresques. Divendres seguirem amb un horatge molt paregut al de dijous. Continuarem amb alguns intervals de núvols, sobretot a primeres i últimes hores de la jornada, però núvols que no s'espera que deixen precipitacions. Les temperatures continuaran sense grans canvis, matins frescos, mínimes al voltant dels 9 o 10 graus, i migdies amb temperatures al voltant de 20-22 graus, prou agradables. Per dissabte, tot i que encara queden prou dies i els models encara podrien variar, segons el que diuen les últimes actualitzacions, tindríem un horatge en què els intervals de núvols serien prou abundants, tindrien nuvolositat més abundant i el pas d'un front de ponent que podria deixar algun ruixat dèbil. De moment, es veuen precipitacions poc importants perquè es tractaria d'un front de ponent prou desgastat, però sí que tindrien més núvols, intervals de núvols més abundants i podria haver alguna precipitació dèbil. Les temperatures sense grans canvis, mínimes que podrien pujar un poc, amb mínimes al voltant dels 10 o 11 graus i unes màximes al voltant dels 20-22 graus. I quant a diumenge, últim dia de fira, també prou dies, encara podrien haver canvis en els models, però si es complixen el que diuen a dia d'avui els models, sembla que tindrem un dia de nou prou estable. De matí encara podrien tindre alguns intervals de núvols, però en principi no deixarien cap precipitació i serien prou més abundants que la jornada del dissabte. Les temperatures seguirien sense grans canvis, temperatures màximes al voltant dels 20-22 graus i mínimes al voltant dels 9 o 10 graus. Per tant, una fira en què sobretot serà dimecres on tindrem núvols sobretot més abundants i de cara a dissabte de nou els intervals de núvols podrien estar abundants i deixar algun ruixat dèbil. Per tant, un dia de fira en què serà avui dimecres i dissabte on tindrem els núvols ben abundants. Avui dimecres en general poca cosa, podria caure algun plogimet, però en general pluges que no s'espera que siguin importants, i dissabte un front de ponent, així que igualment, en cas que caigui alguna precipitació, com he dit ara, seria dèbil. I les temperatures molt paregudes, nits fresques, matins frescos i migdies amb temperatures més agradables, amb màximes al voltant dels 20-22 graus. Açò ha sigut tot. Podeu donar-li like i subscriure's. Esperem que tingueu uns bons dies de fira de part de Vídeos Cocentaina i Metecocentaina.